Som conscients que hem de circular amb seguretat? Voleu fer un bon ús dels nous vehicles de mobilitat personal i de les bicicletes elèctriques? Doncs sàpigues que l'Ajuntament de Vila-seca ha aprovat una ordenança municipal sobre aquest tipus de vehicles. Posa atenció i si tens un vehicle d'aquestes característiques, recorda les condicions i obligacions per poder circular. Edat mínima de conducció, 15 anys pels patinets i 12 anys per a les bicicletes elèctriques. Pensa que en patinet, els menors de 15 anys podran circular en zones tancades al trànsit acompanyats dels pares. Capacitat màxima, una persona i es recomana casc de protecció homologat. De nit, llums i elements reflectants. Per on es pot circular? Per calçades on la velocitat estigui limitada a 30 km/h màxim i per carrils bici. I recorda que a les zones de vianants cal baixar del vehicle i caminar al seu costat. Què està prohibit? No es pot circular per les voreres ni es pot circular utilitzant el mòbil o amb els auriculars connectats al telèfon. I cal respectar sempre la prioritat dels vianants i mantenir una distància mínima d'1,5 metres. Ah, i recorda que cal respectar el sentit de la circulació i que l'ordenança preveu sancions de fins a 500 euros. Més informació de l'ordenança a seuelectronica.vila-seca.cat. Ajuntament de Vila-seca.